Com s'escriu això? Com s'escriu espeòloga? Espeleòleg. Joder, és que és molt difícil, tio. O sigui, el català és el Dark Souls dels idiomes. És algo que hem de tenir assumit. Què tal, segales i segals? Aquest vídeo d'avui és per ensenyar-vos els millors moments d'aquest 2022. 2022 per mi ha sigut el millor any pel que fa a la creació de contingut. Hem fet moltíssimes coses, hem jugat a moltíssims jocs, he fet un circuit a Manresa, per Assetto Corsa, he narrat 2 finals presencials, hem arribat als 10.000 seguidors i 1001 moments divertidíssims que hem passat plegats. Us vull donar les gràcies. Aquest vídeo ha de ser una miqueta un regal, un recull de millors moments. I vull que sigui així, perquè al final, sense vosaltres, jo podria crear el contingut que sigui, però aquests moments no haguessin existit. Llavors, estic molt agraït de que estiguis avui aquí veient aquest vídeo, o en els directes, o als TikToks, o on sigui. Per cert, si no em segueixes a tot arreu, hi ha contingut que només el publico en alguna de les plataformes, així que et recomano que baixis la caixeta de descripció i em segueixis a totes. Res més, segals, gaudiu. Si us ha agradat aquest any, si us heu passat bé, si us he fet riure en algun moment o heu après alguna cosa, deixa un fort like i comenta el vídeo perquè així podrà arribar a més gent. Salut, segales i segals, i que aquest 2023 visquem encara un any encara millor, plegats, vosaltres i jo. Ets una pesada, Kira, tio. Ets una pesada. No, no. No, recordarte no. Recordarme no. Recordarme no. Portes una puta hora de tutorial. Una puta hora de tutorial. Estic fart ja. Pues claro, ja ho sé com es fa, tio. Ho has explicat 40 vegades, tio. Sembles el puto verb to be, tio, que es fa 40 vegades al puto institut, tio. Ja sé que I am, you are, he, she is, tio. No, és que m'enfado. Ja no vull ser entrenador Pokémon. És el que s'escolta a Ràdio Policei, la teva ràdio de policies. L'escolta la Guàrdia Civil, els Mossos d'Esquadra i la policia local de Sant Cugat del Vallès. La teva ràdio de policies. Ole esa porra. Cuando zarpa el amor, de las ciegas de quien lleva el timón. Háblame en español. En mayúscula. Marcos, ¿sabes cómo te hablo? En español, pero tú sabes cómo me hablas. Ah, no, que no puedes. Jaja, baneado. Deu. Orgasme, eh? El detectiu Conan. Tots junts! Pa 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 pa. Espatlles les teves llàgrimes que broten, deixen abans de l'alba amb força. Fins i tot si... Piano, piano, alegre andante. Profundo. Boníssima. Ports, lo, don't come easy to me. Lo. Hòstia, tio. Oh, lo. Cançó de bufandeo. Lo. Un altre peatge, me cago en la vara del Tano, que estem a Catalunya o què, tio?
Hòstia, tu, tio. Em passa el con, em passa el con! Em passa el con! Merda, tio. Te'l freno. Que no ens guanyi aquest francès, eh? Amb cotxe francès. El tens, el passes ara. A la frenada, a la frenada. Estava adelantant el Sainz i el... És que estàs molt al mig, tio. M'ha frenat a la cara, l'Ocon. No! Passo! Els dos DRS. Em quedaré fora dels punts. No! No! No m'ho puc creure, tio! Fora de la cursa, més? No m'ho puc creure, tio. Uala, tio! Pronto Norman. No! No, Esvinal a 2 no, tio! Esvinal a 2 no, tio! A tomar pel cul i a tots, tio! Ens hem tocat amb algú, Esvinala, oh! No, no et giris! No et giris! Vaya merda, igual, i 5 segons a mi. Safety car! Virtual! Ni safety car, Aposto que ens tanquen la boca. Sí, tant de bo, però m'espero una tolla així de gran. D'aquí 30 segons sortirà una tolla així, pam! En tota la pantalla, i ell fent així. Give me your fucking money. No pots adelantar el directe perquè no hi ha directe, perquè no hi ha més res, no hi ha res. Vinga, silenci, Bueno, silenci, parleu el que us doni la gana, tu. Ai! Això comença, No t'actua el gameplay, està bé, vale. Està bé el disclaimer. Digue'm que no està, digue'm que ja no està. Hola a todos. ¡Hostia puta, tío! Sobresalto, sigue al medio, 100. Izquierda 6, sobresalto, sigue al medio, 100. ¡Ay, ay, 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 ay! Sobre baches, ¡Ah! 200. ¡No! ¡Salve! Salto, sigue al medio, a izquierda 6, 150. ¡No! ¡Salvo! Sigue derecha, a derecha 6. ¡Guau! ¡Guau! Baches, sigue derecha, 100. Derecha a fondo, sobresalto, sigue derecha, 150. Gran salto, sigue ¡Ué! ¡Ué! 150. Derecha a fondo, sobresalto, sigue derecha, 100. Salto, sigue al medio, 150. Cima y derecha 6. És que vaig a 170, I no puc donar més gas, no corre més. En aquest canal aprenem anglès, segals i segales. Yeast. Repetiu amb mi. Yeast. Again. Yeast. Yeast. Llevadura. En anglès, sègol, farina de sègol, refer. Refleur. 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 Farina de sègol. Refer.
Reefer. Llevadura. Vinga, aquest l'hem estudiat. Yes, yes, you can go to the toilet. But you have to say please at the end of the sentence. Or the sentence, you have to say please. Can I go to the toilet, teacher, please? Vinga, com es diu llevadura en anglès? Que aquest l'hem estudiat. Yeast. Torni a pitar. Pots callar una estona, home? Calla ja. Que calli. Oh! Wow, wow! Oh! Torna a pitar! Torna a pitar ara! Torna a pitar! Pita ara! Pita ara! Pita! Què? Què? Ara què? Ara què? Xxxt! Mira, mira! M'ha tocat! Que carda! Ah! Tonto! Tonto! No, ets burríssim! Norman, ets burríssim! Ets burríssim! Ets burríssim! No, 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 no! Ah! Sí! Això sí que és una aliada, tio. Quan estàs en una rotonda i tens un cotxe al punt mort... Ara, ara, ara! Ole! Ui, ui, ui! Ole! Esvinala! Regular. Una màquina. Ens hem de veure això. Últims metres. Scooby. Domènec, que ho aconseguirà. Última corba. Últims metres. Campió de la Parlem Lliga Catalana d'eSport. Ah! Beechcraft Alpha India contact ground on 118.5. Ey. People of Tomorrowland! We're no strangers to love. You know the rules, and so do I. A full commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Si una sessió comença així, ploro. Desert you, never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you, never gonna give you up, give you up, give you. Quina intro! M'ho estic inventant tot, A les armes, situ allà! Sí! Ja. En Doraemon ho pot fer, de recursos en té molts. A la butxaca màgica trobarà invents per tot. Podria poder volar pel cel blau. El casquet volador! Tu sempre guanyes, Doraemon. Menys l'últim capítol que mors. Quan us sentiu tristos, chat, i inútils en aquesta vida, recordeu el mode FU Live, val? O sigui, quan... rotonda sin fuente! Rotonda de frente! Gira a la izquierda. Ui, quina bona sortida de l'Axel in the Boss. Jo no. Eso ha tenido que doler. ¿Te encuentras bien?
Confirma si estás bien. Mira, Ander, te enseño lo que ha pasado. Lo que ha pasado, que no soy un, no soy un circo. Mira, mira de quién es culpa. Nanclares me intenta pasar y ¡pam! El juego se vuelve loco. Nanclares, adelantamiento legal. ¿Qué hago? Me aparto rápidamente porque se va a lanzar la carrera. Mira. Me salgo, deja adelantar a Hoff, etc, etc, etc. No soy un circo. No soy un circo, tío. No soy un circo. Mira, Ander, Hostia, López, tú me has salido en TikTok alguna vez, tío, que lo haces en catalán. te enseño lo que Es que me ha salido en TikTok alguna vez, tío, te lo juro. Lo que ha pasado, que no soy un, no soy un circo. Mira, mira de quién es culpa. És que me'l tatuaré, tio. Aquí, un QR amb aquest vídeo. A un clic, eh? A un clic, eh? Pip! Ja està. Pip! A un clic de l'Ander, tios. Mai tan a prop, mai tan lluny. Vinga, va, gent, arrenquem. Track Day al circuit de Manresa. A poc. Benvingudes i benvinguts al circuit de Manresa. Home, què fot aquest ficant-se en paral·lel, home? Primera corba, això seria la Bona Vista, la plaça de la rotonda de la Bona Vista, rotonda des de fa molt poc. Ja us ho dic ara, fa molt poc que és una rotonda. Abans era una recta. Una cosa molt estranya era, de fet. Lateral dret del passeig Pere III. Gaudiu de les vistes, home. Gaudiu de les vistes.
Hosti, vull veure la càmera exterior, m'ho miraré amb la repetició, Vale, quan arribem a la recta del passeig del riu, tothom a fer trompos, val? O a cremar roda, val? Com a... els vaixells trenquen una ampolla contra el vaixell. Mira, mira, aquests. Hòstia, tu, espectacular, espectacular. Increïble, increïble. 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 La gent intentant cremar roda. Ai, hosti, increïble. Només el Jordi Valla ho està aconseguint, Li està tirant una fumera aquí darrere, nano. Espectacular. Som-hi. Hòstia, tio. És que és increïble. És que aquesta corba és màgica, És màgica, tio. Bé. Els 10.000 seguidors. Veig que ja estan arribant aquí. Veig que no salten les alertes, tampoc sé gaire el motiu. En tot cas, amigues, amics, segals, segales, acabem d'arribar als 10.000 seguidors! Val, sí, el rejoin, vale, sí, és de Permaban, És de Permaban, em mereixo molt fort una sanció. Em mereixo molt fort una sanció. Sí, és de puto boig. És de puto boig. Se m'ha parat el cap. Se m'ha parat el cap i no passa res. Se m'ha parat el cap, acceptaré qualsevol. Clar, és que aquí no el veig jo, tio. No el veig aquí. Me'l trobo sobre, tio. En la meva defensa, diré que no l'he vist. Però és de Permaban. Em mereixo molt fort que em beneixin aquest compte, Veus? Deixo passar un i me'l jalo, tio. És que aquí... Clar, no he mirat el relative. No l'he mirat. Em mereixo un beneïto. Sí. Em mereixo un beneïto. Tot i així cauré P10, Si no baixaré safety rating, boig. En Busian, en Tomfer, això serà espectacular. 1.2 i estem entrant a l'últim sector. En Busi que li agafa l'aspiració. A un segon, queden 1, 2, 3, 4 corbes, 0.9, això es decidirà l'última corba. En Busi i en Tomfer, que busquen ser els campions de la Copa Catalana d'eSports. Pugem-nos a sobre el cotxe d'en Busi, que ja el té, queden només 2 corbes, això es decidirà l'última. 0.7, encara està lluny, 0.6, encara està lluny. Veurem si tracciona millor l'última corba, però atenció perquè en Tomfer podria guanyar. Atenció a la tracció a l'última corba. En Busi que se'n va fora. En Tomfer és campió de la Copa Catalana d'eSports. Ull aquí, No! La IA! Cabrón! Merda, que ve un. Increïble. A punt d'acabar. La gent, com ha anat el rally? L'eix de sushi. De sushi, cranc, jo crec, surimi i com carbassó, em fa por. A més és com d'alga, no sé, diu aquí alga nori, saps? Que és l'alga de... Ole, vaya peste. Ole, fa molta pudor, t'ho juro. O sigui, sabeu aquella olor a un mercat de peix? No una peixateria, un mercat de peix, saps? Que ja vas quan estan plegant, saps aquella fortor de
pam, de mar, però de mar guarrot, d'algues i podrint-se coses i animals forts. Pues la mateixa olor. Uah, m'acabo de marejar. Al·lucina. Escarós. Los gritos de mi mitad. ¿En qué estrella estará? ¿En qué estrella estará? ¿En qué estrella estará? Para cuidar de él. Me pasaré la vida sin dormir. ¿En qué estrella estará? Mi dulce corazón. Porque me roba la vida la razón. Y mi tiempo atrás a ocupar su lugar. Que mis sueños se rompen de golpe. I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light. Been spending most of their lives living in the gangster's paradise. We've been spending most of their lives living in the gangster's paradise. Quan vingueu a l'aeroport veniu amb temps, perquè a mi em queden 40 minuts perquè surti el meu vol i encara no he passat ni el control de seguretat ni tot això. O sigui, estic estressadíssim ara mateix. I per cert, porteu mascareta perquè jo no m'he recordat. Fot un any que no em foto la mascareta perquè no baixo al metro ni coses d'aquestes, tio. És que la gent de poble, tio, se'ns ha d'explicar tot. Contingut original a YouTube, ara estàvem gravant un vlog. Ara veig que no. Bueno, Jerry, avui no cobres. Doncs això, bueno, intento ja... Uah! I tenien la mateixa seguretat. Jo sóc de Haas, perquè m'hi sento molt identificat. Sí, jo em sento superidentificat amb Haas, un equip perdedor, un equip que no atina, un equip que ho prova, falla... No? És una mica la història de la meva vida. Ja un any de bogeria, s'ha copiat de mal a mi. És el que té no saber de fer de rimes. Jo només et dic gràcies per veure'm cada dia. Si estremeix un català que si no paro de parlar, si em dius habla en espanyol, culpa meva. Si ho titxés cada dia, si tindria més visites, si em faig un esvinar, la culpa meva. Que si ja no t'interessa, que si vinc des de Manresa, tot i fer-ho a Balsareny, culpa meva. Des de Manresa viciem perquè no ho passis malament, des de Alacant i fins al nord, culpa meva. 2 anys fent streams, ja som uns 10.000. Menys streamejant des del 2020. A Twitch remant en català que cal anar fluint, portant cap a la glòria el Hacastim. Camioner, soc pilot, hem fet de poli dolent. Si no em vols veure no cal que em tinguis a ment. Què passa, Sagal? Benvingut a l'stream. Soc el Lepe del Nerd